school. Bona nit i benvinguts al Persones F, un programa sobre reflexió, inspiració i reivindicació d'aquelles persones que treballen d'una manera concreta la nova economia, l'economia feta per les persones, persones que fan, que formen, que fomenten, que fins i tot filosofen. I és per això que regularment volem fer un debat sobre aquesta nova economia amb professionals de diferents sectors perquè ens parlin de l'orientació que té tota aquesta nova economia que de seguida tractarem. Avui parlarem d'economia col·laborativa. Quines característiques té aquesta manera de fer diferent, que ja és en pràctica a moltes llars i a moltes empreses catalanes? És realment tan nova aquesta economia o té una base amb uns valors molt antics? Quin tipus d'iniciatives s'estan duent a terme avui en dia, aquest 2014, amb aquesta nova economia que fa de l'usuari el protagonista principal? Avui parlarem amb bloggers, empresaris, emprenedors d'aquests sectors sobre una economia col·laborativa en un debat que anomenarem l'economia que s'atreveix a col·laborar. Comencem. Doncs, com us dèiem ara al sumari, avui fem un programa especial encetant un nou debat al Persones F sobre economia col·laborativa. Volem saber si aquest és un nou paradigma imprescindible per a la majoria d'empreses de casa. De què estem parlant? Què és aquesta nova economia, aquesta economia col·laborativa? I per això l'hem titulat així, l'economia que s'atreveix a col·laborar. Com apareix? D'on surt? Qui la usa? Quines empreses la fan servir per tirar endavant i per pensar i repensar el seu futur? Per parlar de tot això, comptem amb nosaltres amb l'Albert Cañigaral. Ell és del portal Consumo Colaborativo i una de les veus més autoritzades sobre economia col·laborativa del país. Bona nit. Bona nit. També tenim l'Alexandra Ramió, cofundadora de l'empresa socialcar.com. Bona nit. Bona nit. I aquí a la meva dreta tenim en Javi Creus. Bona nit, Javi. Bona nit. Ell és d'Ideas for Change. Molt bé. A veure, economia col·laborativa. Javi, de què estem parlant? Què és això? Estem parlant d'una economia que es basa en utilitzar recursos que estan infrautilitzats, apartaments, viatges en cotxe, el que sigui, i que alhora dona a les persones nous rols, no només com a consumidor, sinó també pot ser productor. I això és el que ho canvia tot, utilitzar el que estava infrautilitzat i considerar que les persones tenim més capacitats que no només consumir. Albert, ho podríem completar d'alguna manera? Javi sempre ho explica molt bé. Ho ha clavat. Sí, jo des del part de l'economia col·laborativa té com 4 grans àmbits, una part de consum, també la gent s'està unint no només per consumir, també per produir, una part repensar les finances, perquè per moure els diners o com podem relacionar-nos amb els diners, i la part del coneixement obert. Són els 4 grans àmbits. Jo en el blog treballo sobretot els temes de consum col·laboratiu, que molts cops definim com el que s'ha fet tota la vida entre els amics, el club de futbol, la universitat, de deixar-nos una mica de diners, passa'm la roba del nen, anem junts a la muntanya amb el cotxe. Això, el mateix comportament de tota la vida, però amb tecnologia posada pel mig i xarxes socials, de manera que agafa molta més escala i molta més velocitat. Perfecte. L'Alexandra va fent que sí amb el cap. Òbviament coincideixes, eh? Òbviament, sí. Alexandra, amb la revista Alternatives Econòmiques parlava aquest febrer passat d'una dada reveladora, el canvi de to de la gent jove. Mira, concretament deia, a França el 53% dels joves d'entre 18 i 32 anys ja no volen tenir cotxe, hi ha un canvi de pensament i justament això és una mica el que podria explicar el que feu vosaltres, oi, Alexandra? Sí, exacte. Nosaltres a Socialcar el que fem és donar l'oportunitat a que persones que tinguin un vehicle aturat o que no fan servir la majoria del temps el puguin llogar i compartir amb altres persones
que ja no donen valor a tenir un vehicle en propietat o no necessiten, simplement necessiten tenir aquest accés a l'ús d'un vehicle i per això el poden llogar a través de Social Car. I efectivament, com molt bé dius, els joves, la generació millennials, que es parla tant ara, ja no donen cap valor a tenir en propietat un cotxe o tenir en propietat un pis, com es passava abans. Ara l'accés a l'ús és el més important, poder-ho fer servir quan ho necessitis. Molt bé, i aquí també, parlàvem de França, però aquí ho esteu comprovant també, és així? Correcte, sí, jo crec que a nivell internacional s'està donant el mateix paradigma de consum i els mateixos valors que estan sent modificats, ja estan sent canviats i estan entrant aquestes noves oportunitats o serveis o empreses que formen part del consum col·laboratiu, en aquest cas, per exemple. Jo afegiria que no volen un cotxe, però el que sí que volen és un mòbil, perquè saben que el mòbil és la clau del cotxe, és la clau de l'apartament, és la clau de l'experiència personal, és la clau per regalar o rebre coses. Llavors, aquest sí que és un canvi de valors. Volem coses, però potser unes coses més concretes que ens puguin donar pas a moltes altres. Volem l'accés, el que volem és la clau, no el cotxe. El que volem és tenir dret o tenir l'oportunitat de llogar un cotxe d'un veí si et cal, o l'oportunitat d'allotjar-te a casa d'algú a la ciutat que no coneixes, o de menjar a casa d'algú i sentir-te com un local. Aquesta és la clau que volem, i aquesta clau és el mòbil ara mateix. Però no volem ni la casa, ni el cotxe, ni res d'això. A Ideas for Change treballeu també en aquest sentit. És el que intenteu ensenyar a les empreses o a les entitats que són amb vosaltres? Intentem això perquè aquest és un canvi que canvia tota l'economia. No és que tot vagi a canviar, però tot canviarà a 15 graus, perquè n'hi ha una manera nova de fer les coses que és més eficient. Podem fer més coses amb les coses que ja teníem. Llavors les empreses han d'aprendre a jugar aquest joc, que és un joc on tens que repartir-te el control d'alguna manera, perquè no ho tens tot sobre el teu control, però on pots créixer i expandir-te molt més ràpid. Molt bé. Albert, vosaltres a Consumo Col·laborativo, òbviament parleu i tracteu tot això que estem dient. D'on sorgeix aquesta necessitat de formar part de l'economia col·laborativa? Diria que hi ha 3 grans factors que que ens ha ajudat a arribar a aquest moment de consum col·laboratiu. Un és la part cultural que hem après a internet. Això de l'accés sobre la prioritat ho hem après sobre l'espai digital. Per exemple, Spotify, ja la gent no es compra els CDs o els casets, simplement accedeix a la música com un servei, ja no com un producte. I això portem uns quants anys aprenent-ho. També hem après a col·laborar amb desconeguts a través d'internet. Llavors hi ha el factor tecnològic que comentava el Javi, la connexió permanent, els mòbils, tot això són factors que permeten l'emergència d'aquestes iniciatives i llavors hem tingut la crisi que ha permès que molta gent es replantegi maneres d'actuar i en algun cas han tingut menys diners i aquestes alternatives els hi permeten a vegades guanyar una mica de diners o bé estalviar-se'n i aconseguir els mateixos recursos. Fantàstic, perquè Alexandra, vosaltres en quin moment vau dir mira, què és això, que hem de tirar per aquí, creem Social Car? Nosaltres, per exemple, la fundadora Mara Larcón, en aquell moment, feia uns anys que havia arribat a Espanya de viure fora, es va comprar el cotxe, es van comprar el pis, etc. El que feia tothom. I es van adonar que estan comprant coses sense cap sentit, com podia ser el cotxe que tenien parat al pàrquing contínuament dia rere dia. Van veure que això no tenia cap sentit. Ells ja venien de muntar una altra empresa i van observar que existien iniciatives com Social Car a altres països que permetien de poder llogar aquests vehicles privats que passen de tant de temps aturats als garatges i llavors van decidir muntar-ho aquí a Espanya, que fins al moment no existia. I això era el 2011 que vam llançar la socialcar.com, que permetia el lloguer de vehicles entre particulars. Una activitat que sembla tan òbvia com ha sigut amb els apartaments fins ara, fins fa res ha sigut molt normal, des de sempre llogar un apartament a un particular i ara també es pot llogar el cotxe. Parlem de l'any 2001, va néixer a Austràlia, cap al 2006 es va començar ja a instaurar, després a Anglaterra el 2008 i el 2010-2011 a tot el món. Vam néixer pràcticament totes les iniciatives a tot arreu alhora. Perfecte. Doncs amb aquesta introducció, amb aquestes reflexions iniciàtiques, acabem aquest primer bloc d'aquest debat sobre l'economia col·laborativa, això que dèiem, l'economia que s'atreveix a col·laborar. Abans de seguir per això, seguim informant-vos, això sí, de l'actualitat amb una de les nostres microcàpsules. Fins ara.
El mercat de la informàtica mòbil, portàtils i tablets creixerà un 10% a Espanya durant l'any 2014 i superarà els 5 milions d'unitats. Les xifres formen part d'un estudi realitzat per l'Observatori Toshiba, que assegura que el mercat de portàtils, que en 2013 va créixer un 14%, frenarà la seva caiguda i les tablets creixeran entorn un 20%. La previsió per 2014 és que el mercat de tablets augmenti la seva rendibilitat i que estigui caracteritzat per l'adoptació del sistema Windows 8 per equips de major potència informàtica i més orientats a la productivitat. Seguim amb aquest debat que hem titulat les empreses a l'economia, les empreses que s'atreveixen a col·laborar, a fer aquesta economia col·laborativa que estàvem dient. I ara volem preguntar als nostres convidats com s'està gestant ara a l'actualitat aquesta nova economia, aquesta economia col·laborativa, si funciona, si és rendible, si creix, si té perspectives de futur. Parlem del moment actual. Javi, Ideas for Change, com ho veieu? Aquest és el futur de l'economia? Hem d'anar cap aquí segur o és el que hem de viure ara? No, a veure, hem trobat una manera, és com si haguéssim invertit la roda. No tot aniran rodes, però tothom integrarà la roda amb el que està fent. Llavors, aquesta manera de fer amb actius distribuïts, empoderant els consumidors, ajudant a gent que faci negoci a sobre teu, com fan les tendes d'iTunes i tot això, o compartint en obert, com Wikipedia, on tothom posa el que sap i tu el pots treure per fer el que vulguis, això és més eficient. Llavors, tal com va haver un moment on totes les empreses automobilístiques, seguint a Toyota, van deixar de tindre inventari, perquè era just in time, les nostres empreses aprendran a utilitzar aquests recursos i a empoderar la gent per ser més eficients, perquè si no, no podran competir. Això no vol dir que totes facin tot així. És a dir, basta moltes vegades encarar amb una direcció diferent, complementar, canviar alguns dels processos i ja estàs jugant a aquest joc nou. Ara, el que serà molt difícil és que no canviïn res. Això sí que serà molt difícil perquè no seran competitives. Alguna cosa ha de canviar. Alguna cosa han de canviar, perquè n'hi ha possibilitats noves que tant els competidors com els clients estem preparats a acceptar. Llavors no poden quedar-se enrere. No, els ciutadans, els clients, els usuaris ho estan fent de totes maneres, molts cops sense demanar permís. Simplement ho poden fer, ho volen fer i la tecnologia ho permet ara de fer aquestes trobades i aquestes plataformes. Per tant, en aquest moment es converteixen en seguidores les empreses i aprenen de la gent. Perquè com són els clients o els usuaris d'aquesta mena d'economia, Albert? És un rang més ampli del que un es podria imaginar. Evidentment, hi ha una predisposició, sobretot del jovent, pel que parlàvem d'aquest canvi cultural, la gent que ja ha crescut amb aquesta cultura digital està molt més avasada a aquests comportaments col·laboratius, però en els temes de lloguer de cotxes o en el tema de viatjar o els crowdfundings o l'intercanvi de roba de nens a través de portals de segona mà, realment és un rang ampli de gent. I és rendible, Alexandra? Absolutament, absolutament. Ja portem més de $500.000 repartits a propietaris que lloguen els seus vehicles. Cada any superem en xifres i ens adonem que això, vam començar que no sabíem si tindria un present i ja ens demostra que això té un futur i molt llarg. I com bé deia l'Albert, nosaltres al nostre cas, la majoria dels nostres usuaris tenen entre 28, 30 a 45 anys. Vull dir, no són tan joves com ens pensaven i és tothom qui pot participar d'aquesta economia col·laborativa, cadascú té la seva activitat i pot formar-hi part. També hi ha una empresa que es diu BlaBlaCar. Quines diferències teniu amb vosaltres? Els nostres col·legues de BlaBlaCar. Sí, són col·legues, perquè aquí el consum col·laboratiu, tots som col·legues, ens recolzem. Ells el que proposen és compartir el vehicle, compartir trajecte d'un punt A a un punt B. Hi ha una persona que ha de fer aquest trajecte amb cotxe i el que fa BlaBlaCar és oferir una plataforma que permet que altres usuaris puguin sol·licitar de fer servir aquell seient a canvi d'un intercanvi econòmic per cobrir les despeses en la majoria dels casos. Simplement és per cobrir-se despeses. En canvi, SocialCar el que fa és que propietaris de vehicles puguin llogar el cotxe sencer, sense conductor,
a altres persones que el necessitin, per dies, per setmanes, mesos, el temps que necessitin, però sense conductor, és el cotxe sencer. Perfecte. Javi, volies afegir? M'agradaria destacar una cosa, i és que en aquesta economia depenem, està clar, dels emprenedors que tinguin una idea i reuneixin l'equip, però és una economia on per fer aquesta economia basta participar. Si escrius el que saps a Wikipedia, si comparteixes un cotxe en un desplaçament de metró a Barcelona, si llogues un cotxe amb veí, ja estàs participant. I això crec que és molt interessant, és a dir, perquè no és una economia que depengui d'héroes que ens han de venir a salvar o de gent, sinó que si tots donem un pas endavant, podem crear molt de valor econòmic i social entre nosaltres, amb una barrera d'entrada que és molt baixa, perquè algú o tens una cosa o saps fer una cosa, o almenys saps una cosa o tens temps per posar-hi dintre. I això crec que és molt estimulant, és a dir, que és una economia assequible per qualsevol. I això, les empreses i les entitats amb les que treballeu, amb les que parleu, ho saben captar? Saben fer el canvi de xip? Ho saben entendre, aquestes idees? Home, els hi costa perquè és una mica revolucionari, perquè fins ara teníem molt clar qui produïa les coses i qui les comprava, i qui donava el missatge i qui l'escoltava, i qui dissenyava el producte i qui finalment l'utilitzava. I aquesta barreja de rols, de posicions, i aquest límit baixat per fer les coses. Pensem que en moltes d'aquestes empreses n'hi ha software inclús com NearMe o ShareTribe, que si vols intercanviar el que sigui, en 5 minuts estàs fent-lo. Llavors, és un món nou i les empreses, les institucions necessiten afegir-s'hi. Primer s'estan resistint, però trigarem 2 anys a veure com totes juguen, perquè les necessitem. Sí, portem unes setmanes una mica mogudetes en el tema regulatori. Evidentment, hi ha una certa resistència a aquestes novetats, a aquesta revolució, aquest renaixement del que a vegades també parlem, tant en temes de lloguer d'apartaments amb Airbnb, amb el BlaBlaCar mateix els acaben de denunciar. Perquè en aquests moments les empreses que fins ara es dedicaven a lloguer de cotxes o que tenien hostals, etc., clar, poden aixecar el dit i dir, a veure, què esteu fent, això és legal o no i de quina manera em perjudicarà a mi, no? Sí, la primera fase era d'amagar el cap sota terra, una mica esperar que això passi i pensar que eren molts cops s'han denominat hippies digitals. Sí, sí. I ara aquesta fase ja l'hem passada i estem més en la fase de denunciar una mica per incomprensió, i una de les feines que estem fent una mica tota la gent del sector és intentar entendre que no s'ha creat res per destruir ningú, s'ha creat com una alternativa viable on hi ha d'haver un encaix, entre les parts i hi ha una voluntat de diàleg i en això estem. De fet, nosaltres a SocialCar, ja des d'un principi que vam dir que no llançàvem sense una assegurança necessària que cobrís aquest servei, per exemple, perquè és un tema molt delicat, un vehicle. I vam aconseguir, ens va costar, però vam aconseguir que ens fessin un producte que permetís a un particular de llogar el seu vehicle, amb tot assegurat, tot cobert, tot ben fet. També ens van preguntar, per exemple, als usuaris si s'han de fer autònoms, si no. No, en aquest cas no s'han de fer autònoms, però sí que han de declarar allò que ingressen. En això sí que els podem informar mínimament, però poden acudir sempre a Hisenda i segons el seu perfil informar-se amb tot detall. També nosaltres informem fins on podem, però arriba un moment en què és l'usuari mateix qui també s'ha d'informar i està interessat en aquest tema. En aquest tema, per exemple, a SocialCar no tenim cap problema en quant al lloguer de vehicles generals. Sí que ens van picar a la porta en el seu moment a l'associació de lloguer de vehicles, però no es van poder dir res perquè complim amb tot el necessari i, de fet, hem arribat a tenir Mossos d'Esquadra que llogaven el seu cotxe. O sigui, parlem que cobrim tot i amb detall. Molt bé, doncs amb aquesta segona ronda de declaracions tanquem aquest segon bloc, arribem a la recta final d'aquesta tertúlia. Abans veiem una darrera microcàpsula informativa del Persones F. El projecte Reempresa va néixer a finals de l'any 2011 amb la voluntat de crear i estructurar un mercat de la compravenda de negocis petits a Catalunya. Des del seu inici ha donat continuïtat a 180 empreses de diferents àmbits del sector, com per exemple les telecomunicacions, els serveis i el comerç, que tenien previst cessar la seva activitat. El servei creix a gran velocitat, 13 reempreses d'èxit l'any 2011, 57 l'any 2012 i 111 l'any 2013. Les xifres situen al centre Reempresa del Tecnocampus, un dels 37 que hi ha a tot Catalunya, entre els que més activitat han dut a terme al llarg de l'exercici.
I acabem aquest debat que hem anomenat l'economia que s'atreveix a col·laborar parlant de la perspectiva de futur d'aquesta economia col·laboradora. Cap on anirà aquesta manera original, si més no, de fer economia i de mirar endavant? A veure, perspectives de futur, Albert. Nosaltres el que ens agrada o veiem és que es converteix en un comportament completament normalitzat. Abans sembla que tenia com una única opció, o et compraves un cotxe o si havies d'anar a un hotel. Ara el que estem veient, aquestes iniciatives, el que proporcionen és un rang d'opcions, un ventall d'opcions, que en un moment anirà millor una, en un moment anirà millor l'altra, i culturalment s'estan començant a posar al mateix nivell. Per exemple, el jovent, quan està cercant un trajecte d'A a B, li és igual anar amb tren, amb autobús, amb BlaBlaCar o amb alguna altra alternativa que potser sortirà en un futur de cotxes automatitzats. Simplement, mentalment, el canvi cultural on aquests comportaments es normalitzin. Perquè, Alexandra, quan expliques a què et dediques o quina mena d'empresa tens entre mans, la gent ja sap de què estàs parlant? És a dir, ja ho tenim interioritzat? S'ha vist un canvi molt important des que vam iniciar aquesta activitat. Per exemple, jo entre els meus amics, que els explicava al principi, mira, social car, lloguer de vehicles entre partícules, i això què és? I ara ja, a poc, cada cop que ho explico en un entorn, perquè tothom m'acaba preguntant, i conforme els hi vas explicant, encara et pregunten més, i és un tema de debat, al final, que interessa. Cada cop hi ha més gent que ja sap de què estàs parlant, almenys ja comencen a tenir unes mínimes nocions i ja no els hi ve tant de nou com fa 2 anys, és que simplement fa 2 anys. Sí que nosaltres, per exemple, veiem que tenim un creixement exponencial al·lucinant. L'any passat ja va ser un creixement molt bo, aquest any estem duplicant l'any passat i, com deia l'Albert, el que esperem és que no d'aquí molt, sinó ja a finals d'aquest any jo crec que ja podem començar a parlar d'hàbits, que la gent ja ho tingui interioritzat com un hàbit, necessito un vehicle, el llogo, ja no necessito comprar-me'l per poder-lo fer servir un cop al mes, sinó que tinc altres opcions. En el cas del cotxe o en el cas de viatjar, opcions com Airbnb o un hotel o un apartament que sigui de couchsurfing, per exemple, que puguis llogar al sofà, com si diéssim. Són diverses opcions que ja tens en el teu ventall de poder consumir, per exemple, quan viatges o el que sigui, ja són opcions que tens interioritzades i que són hàbits ja en el teu dia a dia. Perfecte. Javi, vosaltres no només parleu d'economia, sinó que fins i tot us atreviu amb el concepte de ciutat col·laborativa. Què és això, Javi? És aquesta ciutat que es planteja com plataforma per donar suport perquè els ciutadans puguin fer el que vulguin amb ella, puguin donar espais d'intercanvi o et donen una identitat que és verificable, que si volem intercanviar alguna cosa sapiguem que tots tu i jo soc jo, o que crea o promou plataformes perquè la gent s'intercanvia allò que no utilitza més. És a dir, una ciutat que estimula que els ciutadans treguin el valor que porten dins i l'intercanvien entre ells. I això és un concepte que estem examinant, que no és nou, s'ha fet a San Francisco, s'està fent a Seül i a altres 30 ciutats arreu del món, i em sembla que aquí a Barcelona aconseguirem tenir d'alguna manera la força dels consumidors, però també de les empreses i les administracions, per empènyer per aquesta ciutat pugui fer això. Teniu contacte amb les administracions perquè us ajudin a fer possible aquesta economia col·laborativa? Sí, sobretot ara amb aquest soroll mediàtic que està arribant amb tot el tema de l'economia col·laborativa, doncs ens estan arribant moltes peticions perquè hi ha molt de dubte, falten dades, falta coneixement, per tant poder acompanyar-los en aquest procés d'entendre millor què significa tot això, tant a nivell de Catalunya com a nivell estatal i fins i tot a nivell europeu hem estat participant en diverses discussions. Hi ha interès i sobretot veuen realment els beneficis. És bastant interessant, en aquesta època de crisi la gent està més oberta a avaluar diferents comportaments i veuen uns beneficis, sobretot a nivell local i a nivell europeu. A nivell estatal és on hi ha més resistència perquè és on els lobbies tradicionals també tenen millor posició. I estem allà intentant explicar aquestes coses de la millor manera possible. Les administracions es troben en un sàndwich entre la indústria antigua, que la primera reacció és no a tot, i que veuen que això produeix abundància. I llavors no volen perdre's l'ona d'abundància per fer cas a aquests, però clar, aquests són poderosos, estem en aquest estat. I també hem vist de l'entorn, tornant a la cultura digital, hem vist en tot l'espai digital que el que s'ha intentat prohibir simplement s'ha escampat encara més. Per tant, ja s'ha començat a aprendre que és millor acompanyar-ho i assegurar una mica el tret. Potser és el que dèiem abans de fer entendre a les empreses més reticents o més tradicionals
que també poden apuntar-se una mica a aquest carro, no? És que després seran les primeres, i a Espanya no, però General Electric, la més gran empresa en recerca al món, ja agafa les patents que un utilitza i les dona a una comunitat per crear conjuntament, perquè ha averiguat que el cost de tenir-les allà mortes de risa, pagar cada 10 anys, enfront de donar-li a una comunitat i fer productes conjuntament no té res a veure. O sigui, les més grans del món ja juguen així. És aquí on tenim una empresa gran però mitjana que no acaba d'entendre la partida. Perfecte. Alexandra, les empreses d'economia col·laborativa són viables? Absolutament. Ho estem demostrant dia a dia. I us animaríeu a fer més empreses d'aquest tipus, vosaltres, per exemple? Tant de bo poguéssim. De moment tenim molta feina amb SocialCat, que estem implementant un nou model de negoci des de fa 3 anys a Espanya a nivell nacional, que ja és molt, que estem aconseguint molts reptes que pensàvem que serien difícils i ens estem adonant que no són tan difícils, com comentàvem amb l'ús dels hàbits, que estem aconseguint que siguin hàbits, coses que abans, quan vam llançar, ens deien ningú deixarà el seu cotxe, ningú llogarà el seu cotxe. Mentida. Cada cop hi ha més i ja comptem amb 4.000 vehicles registrats a una plataforma. És molt, no? Que s'han de canviar d'assegurança. Correcte, per poder llogar el teu vehicle has de fer un canvi d'assegurança, que ja és un pas important, no és només enviar un e-mail i ja està. Exacte, no és que sigui tan fàcil, però la gent hi creu tant que fa els passos que demaneu. Absolutament, absolutament. Són serveis de caire social que permeten una redistribució de la riquesa i aportar. Ens trobem amb que hi ha molts usuaris que diuen jo vull llogar SocialCat perquè li dono els diners a una altra persona i estic col·laborant en que aquesta persona, la seva economia domèstica, sigui millor. I també perquè hi ha valors de caire sostenible. D'aquesta forma optimitzem els vehicles que ja hi ha disponibles, que és en el que participa el consum col·laboratiu, que és en l'optimització dels recursos disponibles, que és fer-ne servir un ús més intel·ligent i a través d'aquest accés a l'ús d'aquests béns en comunitat, compartint. Exacte. Albert, abans ho has esmentat una mica, però aquest per què d'aquest ressorgiment va lligat una mica al tema de crisi de valors, crisi econòmica? Sí, aquesta crisi general, nosaltres veiem més la crisi com un catalitzador. Com comentava abans, hi ha un transfons cultural i un transfons tecnològic que portem arrossegant, que la crisi hauria pogut arribar, però sense aquests dos factors que han arribat abans no estaríem on estem ara. La crisi està ajudant a catalitzar i a que molta més gent comenci a experimentar. Una cosa interessant també amb l'economia col·laborativa, el consum col·laboratiu, és que hi ha moltíssimes portes d'entrades. Algú pot fer-ho amb l'intercanvi de roba de nens, algú pot fer crowdfunding, algú pot necessitar un cotxe, algú pot viatjar, algú pot fer centenars de coses. I un cop comences a experimentar això en primera persona, gota a gota, experiència a experiència, vas fent un petit canvi cultural intern que et permet veure altres oportunitats. Molt bé, doncs per acabar, una frase de conclusió o una frase relacionada amb l'economia col·laborativa, Javi? Què és? Abundància. Abundància, perfecte. Alexandra? Confiança. Confiança. I l'Albert? A mi m'agrada molt viatjar en l'economia col·laborativa, conèixer cultura, intercanvi cultural. Molt bé, aquests serien els factors F del Javi, l'Alexandra i l'Albert. Moltíssimes gràcies per ser aquí amb nosaltres, per formar part d'aquest breu debat, però que si més no ens ha posat aquí en comunió i hem pogut compartir opinions. Bona nit a tots tres. Bona nit. I gràcies també a vosaltres per seguir-nos. Ho deixem aquí, ens veiem d'aquí uns dies al Persones F i recordeu que ens podeu trobar a les principals xarxes socials. Bona nit.